Bon dia, lectors! Fa uns dies que hem deixat enrere el 2024 i volia aprofitar per explicar-vos el meu top 3 de llibres en català d'aquest 2024 i que sapigueu que aquests 3 llibres són amb protagonistes que tots casualment tenen 12 anys i d'autoria catalana. Comencem amb el top 3. Pel top 3 he escollit Hooky. És un còmic escrit per Míriam Monastretur. Aquest còmic narra la història dels dos germans, dos bessons, la Dani i en Dorian, que volen estudiar màgia. Però quan perden l'autobús per arribar fins a l'escola de màgia, se n'adonen que la seva família, la família Guai, és tractada de traïdors. I ara el seu objectiu és netejar el seu nom. Ho aconseguiran o no? Ah, i a més, mireu, serveixen per fer peses. Què més voleu? I seguim amb el top 2. Pel top 2 he escollit la col·lecció d'en Dick Goa, escrita per Míriam Tirado. Ja n'haureu sentit a parlar perquè ha tingut molt èxit. La Goa és una nena que acaba de fer 12 anys i ara la seva vida és un drama. Ha canviat molt. Els seus pares s'han separat, ha començat l'institut i han passat moltes més coses. Es podrà adaptar als canvis? Si voleu saber, llegiu-vos-el. I ara ha arribat el moment del top 1. Pel top 1 he escollit Alexia Aquí i el món sota el llit, escrit per Barceloni i Van Ledesma. Aquesta novel·la juvenil i infantil narra la història de l'Alexia, una nena que es muda a casa del seu avi, i descobreix que ell li ha deixat una clau. I aquesta clau sobre un porti? Doncs el món sota el llit és aquest món d'aquí. I descobreix que aquí dins hi ha el seu avi atrapat. I la seva missió és rescatar-lo. Amb l'ajuda de molts personatges fantàstics l'ajudaran, però aconseguirà trobar-lo? Sí o no? Doncs això serà el seu objectiu. Doncs espero que aquestes 3 recomanacions us hagin servit i us hagin inspirat per noves lectures i que disfruteu molt de la lectura. Adeu i fins a la pròxima!